Ramona, quina valoració en faries tu? Primer de tot, agrair l'oportunitat que he tingut de fer aquest curs, que ho necessito aprendre i valoro molt bé la paciència que ha tingut mossèn Carles Martí i ho recomano a tots els que puguin fer-lo i després, una vegada estiguem ja tots iniciats amb el primer curs, que puguem fer un altre curs de segona edició, vull dir, per aprendre una miqueteta més. Doncs vinga, endavant, Valero. Pues per mi ha estat estupendo. Molt bé, aquest curs. A més, fa temps que el buscava, perquè per comunicar-me fins i tot amb la família, amb els nets, amb les filles, aquests dies tan dolents que estem passant, sense mascareta, que ens veiem la careta, que això també és molt important. Moltíssim, molt bé. Molt ben fet i molt ben aprofitat. Vinga, Roser, la teva valoració. Molt agraïda d'haver acceptat el curs, de no saber res, doncs ara almenys avui ja m'he pogut connectar. Aconsello a tothom que el faci perquè val la pena. I moltes gràcies per la paciència que heu tingut amb nosaltres. Molt bé, Mari Carme, quina valoració en fas a l'acabar aquest curset? La valoració que dono jo és molt positiva i diria que tothom que s'animi, encara que siguem grans, podem intentar fer-ho. Si no, la primera vegada, la segona i paciència, endavant. Moltes gràcies perquè ens ho heu explicat molt bé, amb molta paciència i molt bé. Marta, finalment, la teva valoració. Bueno, doncs la meva valoració també és la mateixa que les companyes, que molt bé, jo aconsello també a tothom. Em pensava que no en sortiria, però gràcies a Déu sí, i gràcies, sobretot gràcies a vosaltres, de que la paciència, la dedicació que heu tingut i teniu, doncs molt bé i estic molt contenta i agraïda. Miquel Àngel, com a professor adjunto. I veig que ho han aprofitat totes perquè avui estem fent la sessió de forma telemàtica, és a dir, estem cada un a casa seva i això vol dir que tots han pogut entrar, s'han pogut connectar, han pogut intervenir, és a dir, han fet ús de l'objectiu que era connectar-se i fer ús de les eines bàsiques d'un sistema que és de comunicació. Doncs ja veieu una mica tots aquestes persones que han fet aquest curs. Són persones com vosaltres, que han fet el pas, que s'han fiat, que han volgut una miqueta fer aquest pas de conèixer i aprendre, de sortir de la seva zona de confort, i ja veieu, la valoració que n'han fet és molt positiva. Si elles han pogut aprendre, també vosaltres. Per tant, us animem a totes les persones que veien aquest petit vídeo, doncs a la pròxima edició que puguem fer d'aquest curset us pugueu apuntar.